Bona nit. La plataforma per una plana viva demana que reverteixi el polígon industrial de 60 hectàrees que hi ha projectat des de fa anys entre Vic i Folgueroles. Aquest diumenge organitzen una caminada per la zona que acabarà a l'ermita de Sant Jordi per reclamar que el sòl torni a ser agrícola i que se'n beneficiï la pagesia de la comarca i, a més, que el polígon no es construeixi. Argumenten que a la plana de Vic hi ha polígons ja existents amb espais buits i reclamen un pla estratègic supramunicipal que posi límits al creixement industrial i protegeixi el terreny agroforestal. Els ajuntaments de Vic i Folgueroles no tenen el desenvolupament del polígon entre les prioritats. De seguida ho expliquem, abans recollim els altres titulars d'aquest dimecres. El Consorci Hospitalari de Vic s'assuma al Dia Internacional del Supervivent, és a dir, de persones que han perdut familiars per suïcidi. Es va plantar un arbre i es van encendre espelmes a l'exterior de les dependències d'Osona Salut Mental. En el que portem d'any, a Osona han mort 13 persones per suïcidi. Jordi Coma, doctor en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, reflexiona sobre la gestió dels clubs esportius al llibre titulat Estem a l'alçada i planteja canvis en els rols, les estructures i les exigències. Gemma Bartolí ha guanyat el Premi Verdaguer de Recerca pel projecte d'edició crítica del poema Amors d'en Jordi i Neguideta. El treball es convertirà en un nou volum de l'obra completa de Jacint Verdaguer. La plataforma per una plana viva, formada per una quarantena d'entitats d'Osona, mostra el seu rebuig a la construcció d'un polígon industrial de 60 hectàrees que fa anys que està projectat i sense executar-se entre Folgueroles i Vic. Consideren que ja hi ha massa polígons a la comarca i proposen una sèrie d'alternatives per protegir els terrenys agrícoles i frenar el creixement de la indústria càrnia. Diumenge organitzen un acte obert a tothom amb el que volen donar a conèixer la seva posició. Els ajuntaments implicats asseguren que no tenen sobre la taula tirar endavant el polígon. Fa més de 15 anys es va projectar en aquesta zona entre Folgueroles i Vic, concretament entre el polígon Malloles i la C25, la construcció d'un nou polígon industrial que ocuparia unes 60 hectàrees. Tot i que fins ara el projecte no ha avançat, una quarantena d'entitats d'Osona, agrupades en la plataforma per una plana viva, temen que acabi tirant endavant. Consideren que a la comarca, concretament a la plana de Vic, ja hi ha massa polígons, molts dels quals amb parcel·les buides. Ara mateix tenim l'exemple a Manlleu, que se n'ha començat un, quan a Roda en tenen un de mig buit i a Torelló en tenen un altre de mig buit. Per què no hi ha una cooperació perquè s'omplin els que ja hi han fets? Doncs per això que diem, perquè cada ajuntament fa la guerra pel seu compte, sense cap mena de cooperació, i així, pessic a pessic, ens anem carregant la plana de Vic. És per aquest motiu que per una plana viva demana la requalificació dels terrenys reservats per aquest polígon com a sòl agrícola d'alt valor i que passin a formar part d'un banc de terres comarcal i mancomunar els polígons existents. És d'entrada requalificar els terrenys un altre cop com a terreny agrícola d'alt valor, perquè a més està aquí al mig de la plana de Vic, són sòls profuns, són sòls molt bons, són sòls molt productius, i en segon terme llavors dirà, hòstia, però és molt difícil tirar enrere això perquè s'ha d'indemnitzar els propietaris, bueno, el 80% és incasòl. Per tant, el tema d'indemnització ho tenim fàcil perquè gairebé la totalitat és pública. I en segon terme, ens agradaria molt reconduir el paper de l'incasòl. Pensem que aquests terrenys incasòl els hauria de cedir en una espècie de banc de terres que s'hauria de crear per donar terra a nova pagesia o a petites explotacions familiars que ara mateix no tenen terra per tirar endavant les seves explotacions. Estem a que hi hagi una estratègia de cooperació supramunicipal i mancomunar els polígons existents per permetre un repartiment dels impostos. La voluntat de Per una plana viva és iniciar un diàleg entre municipis o ens superiors per tal de redactar un pla conjunt per la plana que posi límits al creixement i protegeixi l'entorn agroforestal. Això que hem anomenat un pla per la plana o un pacte pel territori i d'intentar mobilitzar no, aquestes converses, el que ens passa és que, no, que si estem esperant que algú les tingui, diguem-ne que no arriben mai. Llavors el plantejament és que nosaltres hem començat.
Per donar a conèixer el que implicaria la construcció d'aquest polígon, aquest diumenge al matí han organitzat un acte obert a tothom on els assistents podran caminar per aquests terrenys. El recorregut començarà al Bruguer Nou a les 10 del matí i acabarà a l'ermita de Sant Jordi de Puigdesllosses, on aquest dimarts feien la presentació i on s'ha previst actuacions dels grallers i els gegants de Manlleu, Raquel Santanera i Arnau Tordera. Des dels ajuntaments de Vic i Folgueroles, per la seva banda, asseguren que ara per ara no tenen la intenció de desenvolupar el polígon. El conseller de Justícia i Qualitat Democràtica del nou govern de la Generalitat, el biguetà Ramon Espadaler, ha visitat avui el Col·legi d'Advocats de Vic. Espadaler, acompanyat, entre d'altres, per la delegada del govern a la Catalunya Central, Elia Tortolero, l'ha rebut el degà, Rogeli Montoliu. En la reunió que han mantingut després de la visita a la seu, sense la presència dels mitjans, des del col·legi han traslladat a Espadaler la històrica reivindicació del Palau de Justícia que fa anys que es demana a Vic per acabar amb el dèficit d'instal·lacions. Segons ha explicat posteriorment Rogeli Montoliu, la conselleria ha estat receptiva i veu la necessitat d'aquest equipament. S'hi continuarà treballant després que l'anterior govern de Pere Aragonès inclogués una previsió de 25 milions d'euros per al Palau de Justícia biguetà a la planificació de la conselleria fins al 2029, tot i que l'actuació hi figura sense estar pressupostada ni calendaritzada. A la trobada també s'ha parlat del local de la Ronda Camprodon, que s'està adequant perquè Vic pugui tornar a acollir judicis penals i que hauria d'estar en funcionament dins del primer semestre de l'any que ve. El Col·legi d'Advocats també ha demanat el suport de la Conselleria per convertir la capital osonenca en un punt de referència del dret civil català i per avançar en projectes que incentivin l'ús de la llengua catalana per part dels advocats en l'exercici de la seva feina. Aquest dimarts al vespre el Parlament va commemorar el 10è aniversari de la consulta sobre el futur polític de Catalunya celebrada el 9 de novembre de 2014. L'acte, presidit per Josep Rull i en què també va intervenir l'expresident de la Generalitat Artur Mas i l'expresidenta del Parlament Carme Forcadell, va comptar amb representació osonenca. Entre els assistents hi havia els alcaldes de Vic o Calldetenes i l'alcaldessa de Sant Julià de Vilatorta, entre d'altres, a més del taradellenc Francesc Homs, conseller de la Presidència l'any 2014 i que va ser condemnat per haver organitzat la consulta, o Anna R., com a expresidenta del Parlament. Artur Mas hi va assegurar que el sentiment del 9N encara és viu i també la voluntat de passar de l'autonomia a la sobirania. A Catalunya, l'any 2022, van morir per suïcidi 614 persones. A Osona, el 2023, en van ser 15, i en el que portem de 2024 ja n'han estat 13. Són dades facilitades pel Servei de Salut Mental del Consorci Hospitalari de Vic, des d'on l'any 2018 es va impulsar el grup de supervivents, adreçat als familiars de les víctimes de suïcidi. Aquest dimarts se'ls va retre homenatge amb la plantada d'un arbre i l'encesa d'espelmes a l'exterior de les dependències d'Osona. Osona Salut Mental. Els supervivents del suïcidi són els familiars i amics de les víctimes que han mort per aquesta causa, persones que viuen amb el dolor d'haver perdut un ésser estimat. A aquests, sovint oblidats, se'ls dedica el Dia del Supervivent, moment per homenatjar la seva valentia i l'esperit de superació que els caracteritza. L'any 2012 es va crear el primer grup de supervivents a Barcelona i el 2018 Osona va decidir replicar el model per assistir als familiars de les víctimes del suïcidi. El missatge que volem donar és que no esteu sols, que continuarem treballant, que realment intentarem fer-ho de la millor manera possible, que necessitem també de la vostra participació, de la vostra ajuda, per comunicar doncs, que existeix aquest recurs, però també per estar aquí present, per donar aquest suport a aquestes persones que han perdut a un familiar o algú estimat per suïcidi. En aquests moments hi ha una dotzena de persones que participen del programa, però la voluntat del Consorci Hospitalari de Vic és que en puguin ser moltes més perquè el suïcidi deixi de ser una mort estigmatitzada i de la qual se'n pugui parlar obertament. Des del Consorci Hospitalari de Vic treballem per poder prevenir el que pensem que en un futur ha de ser una mort evitable i tant de bo, d'aquí a uns anys puguem fer un acte com el d'avui per dir mireu què passava. A dia d'avui ja no queden supervivents perquè hem aconseguit eliminar aquesta xacra. Amb motiu del Dia del Supervivent, els professionals del programa van organitzar un acte aquest dimarts per donar a conèixer el grup. Els que us ajudeu sou entre iguals. Nosaltres estem col·laborant i recolzant, però
És molt important l'ajuda entre iguals i, per tant, bueno, només avui és el dia perquè es pugui entendre que existeix aquest grup i que tothom que ho necessiti pot venir. Als supervivents se'ls ofereix acompanyament, la possibilitat d'expressar-se obertament i de compartir la seva experiència amb altres persones que han passat per una situació similar. Quan s'està a l'altra banda, et solen dir: aquestes sessions no et fan més mal? Jo sempre contesto que el dol cada un el té i el gestiona a la seva manera, i que venir precisament em permet obrir i expressar sentiments sense rebre un judici, sense pressió i sense culpa. Durant l'acte es va plantar un arbre i es van col·locar espelmes al voltant per recordar les persones que ja no hi són i perquè els que queden trobin el seu espai de suport i escalf on passar el seu dol. Amb l'objectiu de trencar els estereotips de gènere i educar en salut sexual i reproductiva, el projecte Obrim Mirada s'estén per tots els pobles de la Mancomunitat La Plana. A través d'una maleta pedagògica, els centres educatius, associacions i particulars poden accedir a material didàctic. La iniciativa s'ha presentat en el marc del 25N, el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones, que es commemora dilluns vinent. Educar en gènere, salut afectiva i sexual, aquest és l'objectiu que persegueix la maleta pedagògica que ha preparat la Mancomunitat La Plana i que ofereix a entitats, centres educatius i particulars per avançar en l'educació i la sensibilització de la diversitat de gènere. Aquest nou recurs s'ha presentat en el marc del 25 de novembre, el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència vers les Dones. També s'ha elaborat una guia per conèixer quins són els recursos que s'ofereixen i quines temàtiques tracten. Creiem que aquesta guia és fonamental per facilitar l'accés i l'utilització del material. Aquesta guia està adreçada a tota la ciutadania. Els recursos que trobem a dins de la guia estan adreçats a professionals de la Mancomunitat La Plana, dels ajuntaments, dels serveis, associacions i centres educatius que formen part dels municipis de la Mancomunitat La Plana, i tots els materials es poden sol·licitar en préstec, de manera gratuïta, es podrà mirar de quins es disposen en el moment que es vulgui i no excedirà un màxim de 30 dies. Per poder sol·licitar s'ha d'anar a la web de la Mancomunitat La Plana, a l'apartat d'Igualtat, i hi ha un full de sol·licitud que es pot enviar a través del correu igualtat@mancoplana.cat o es pot portar la sol·licitud directament a les oficines de la Mancomunitat La Plana. S'inclouen contes, assajos, novel·les i jocs dissenyats per fomentar l'autoreflexió i l'educació sortint dels estereotips tradicionals de gènere. Tots els recursos estan classificats segons temàtiques, com per exemple doncs, la salut afectiva i sexual, els estereotips de gènere, la diversitat sexual i identitària, històries de dones, dones de la història, violències masclistes i violències de gènere, i els feminismes i la coeducació. El projecte Obrint Mirades va més enllà i s'estan duent a terme activitats a tots els pobles mancomunats en el marc del 25N. La programació i els materials de la maleta pedagògica es poden consultar a la pàgina web de la Mancomunitat La Plana, a l'apartat d'Igualtat. L'Institut Miquel Martí Pol de Roda de Ter i la Universitat de Vic són els participants catalans al projecte Dilectings, una iniciativa d'àmbit europeu liderada des de la Universitat Italiana Roma III. Compta amb universitats i centres educatius de 4 països i durant 3 anys ha explorat vies per promoure la literatura i la lectura digitals en llengua estrangera a escoles i instituts. Fa uns dies, Osona acollia l'última trobada del projecte. Són alumnes de segon d'ESO de l'Institut Miquel Martí Pol de Roda de Ter. En anglès i amb una pronunciació que els acabaran elevant, expliquen la seva experiència com a participants al curs passat del projecte Directings. Fan l'exposició davant dels representants de les universitats i els centres educatius de 4 països, Itàlia, Romania, Irlanda i Catalunya, que durant 3 anys han compartit aquesta iniciativa en el marc del programa Erasmus+. En el cas català, hi intervenen la Universitat de Vic i l'Institut Rodenc. Dilectings té l'objectiu de promoure la literatura i la lectura digital en llengua estrangera. Els alumnes ho van treballar a partir del llibre Wonder. Havíem de fer un caligrama amb la cara dels amics de l'August, que és el protagonista del llibre, i llavors a la boca posar-hi una frase que per nosaltres representés l'amistat. Fins i tot a les persones que els costa més fer redaccions
i o no els interessa gaire, aquesta vegada s'havien posat les piles i ho han fet molt bé. I els hi ha agradat molt. Hem treballat amb dues llengües estrangeres, tant l'anglès com el francès, i, com ja he dit, és un projecte que a la base és la col·laboració entre els centres, un meeting online, vale, col·laboratiu, on els nens es van poder conèixer i on vam posar en comú totes les reflexions i tots els pensaments que van sortir d'aquesta lectura. En la trobada del projecte fet a Osona, des de l'Institut Miquel Martí Pol, també explicaven com es treballa la lectura al centre. Cada matí tenim mitja hora de lectura que s'extreu 5 minuts de cada assignatura, i amb això ens dona pas a poder llegir el que vulguem, el llibre propi amb l'idioma que vulguem. Ens presentem a diferents concursos de lectura en veu alta, també fem recitals de poema per Sant Jordi. Dels resultats del projecte d'Electings, les universitats i els centres participants en destaquen els elements motivacionals. L'ús d'eines digitals es converteix en un incentiu perquè infants i joves vulguin llegir. Que t'agafa el mòbil, fa petites microhistòries o llegeix microhistòries o fa TikToks o fins i tot històries de l'Instagram, però no utilitza un llibre en paper. Per tant, és aquí on hem d'incidir, és a dir, agafem les seves eines i l'acompanyem realment a crear o a fer lectura en positiu. No? Pel 13 de desembre s'està preparant una presentació a Roma amb l'objectiu de donar la màxima difusió als resultats i als materials que s'han generat amb el projecte, un e-book i una plataforma digital oberta que són consultables en línia. Y esperamos que pueda ser algo útil para las escuelas, los enseñantes, pero sobre todo para los alumnos, que puedan aprovechar de este tipo de enseñanza y de aprendizaje personalizado que propusimos en el proyecto. El projecte d'Electings ha rebut un premi europeu i a finals de novembre es presentarà com a cas de bones pràctiques en un congrés internacional a Budapest. El doctor en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i professor de la Universitat de Vic, Jordi Comabau, acaba de publicar el llibre Estem a l'alçada. A través de la seva experiència com a entrenador, qüestiona el model de gestió dels clubs esportius i proposa canvis per posar més en valor la tasca que exerceixen. Camps de futbol, pistes, pavellons i instal·lacions de clubs esportius s'omplen cada dia de milers de persones per practicar esport, tots amb estructures i dinàmiques similars que ara, a través del llibre Estem a l'alçada, qüestiona Jordi Comabau, doctor en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i professor de la Universitat de Vic. L'objectiu és canviar alguna cosa. Fa molt de temps que jo tinc coses al cap que crec que s'haurien de fer a nivell de gestió de clubs esportius, començant per directiva, director tècnics, entrenadors, que quedessin molt clars els rols, com es treballa, etc etc, perquè crec que es poden fer molt millor les coses, perquè crec que els nanos, els nens, s'ho mereixen. Coma planteja que cal donar més valor a la formació de les persones que es dediquen a l'esport. Tot això comença per tenir bons professionals al darrere, sense desmereixer ningú, no? Però sabent que a un nano de 8, 9, 10 anys no el pot entrenar un nano de 14-15. Normalment els bons entrenadors, que poden ser molt bons entrenadors, entre cometes, estan molt mal pagats, estan relativament molt mal pagats, per tant ja no saben si posar-s'hi o no posar-s'hi. Els més ben pagats normalment estan a juvenils, no? No hauria de ser així, no? Per què no hi ha gent bona quan són 8, 9, 10 anys, no? També fa referència a les condicions laborals dels professionals del món de l'activitat física. Aquesta gent ha d'estar reconeguda. No estic dient que cobrin uns sous de l'hòstia, no estic dient això, però un sou digne que diguis, ostres, doncs jo puc tenir una feina al dematí, una mitja jornada, i això és com si fos mitja jornada, no? Però aquella persona se'l pot apretar. L'autor, que ha estat entrenador d'handbol i que actualment forma part del cos tècnic del Club Bàsquet Vic, també planteja que els clubs han de reformular rols, estructures i exigències i treballar des d'un punt de vista més global i a llarg termini. Crec que són bombers. Sí, ara apaguen un foc d'aquí, ara passa això, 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 i estan apagant focs tots i no agafen perspectiva. Doncs han d'agafar perspectiva. Després hi ha d'haver-hi gent professional mínimament formada o ben formada, no dic tots, perquè potser sí que no es pot pagar, però uns quants que estiguin ben formats i que aquests ajudin i guiïn amb els que estan creixent. Com a apunta que el llibre l'haurien de llegir especialment les directives dels clubs per reflexionar, reaccionar i millorar.
El projecte de l'edició crítica del poema Amors d'en Jordi i Neguideta li ha valgut a la investigadora Gemma Bartolí el Premi Verdaguer de Recerca. Amb l'aportació econòmica del guardó, Bartolí podrà continuar el seu treball sobre aquest poema que Jacint Verdaguer va escriure quan encara no tenia 20 anys i buscar-ne els fragments extraviats. La investigació acabarà formant part de l'obra completa de Verdaguer, que ja té 15 títols. La filòloga, editora i investigadora Gemma Bartolí ha estat guardonada amb el Premi Verdaguer de Recerca pel treball Els amors d'en Jordi Neguideta, una obra de joventut del poeta escrita durant la seva època de seminarista. De fet, no el va publicar i el va amagar perquè va considerar que no era adient a la seva condició de sacerdot. Un dels reptes de Bartolí és aconseguir trobar els fragments extraviats del poema. És un text que clar, es diu que Verdaguer el va voler destruir perquè clar, anava una mica en contra del que ell després com a sacerdot no, volia. No? Llavors, clar, la gràcia és d'intentar trobar justament doncs, els fragments que falten d'aquesta obra, intentar remenar diversos fons i arxius, a veure si aconseguim trobar algun paper que ens permeti reconstruir el text. Aquest poema amorós explicat com si fos una rondalla es considera un dels primers intents de Verdaguer de construir un poema narratiu. Permet entendre la trajectòria del poeta que s'acabarà de consolidar amb una de les seves obres mestres, l'Atlàntida. Verdaguer, quan realment s'entronitza, no, és l'any 1877, per tant encara falten uns anys, és amb l'Atlàntida no, que agafa el pes aquest i efectivament és un Verdaguer encara allunyat del sacerdoci, allunyat del que serà després el Verdaguer de més endavant. El premi està dotat amb 12.000 euros que Gemma Bartolí podrà destinar a la investigació i posteriorment es publicarà dins l'obra completa en edició crítica de Jacint Verdaguer. L'edició ja compta amb 15 volums i n'hi ha una quinzena més en curs. El Premi Verdaguer de Recerca es convoca amb la voluntat que s'incorporin nous investigadors a l'obra verdagueriana, precisament amb l'objectiu d'assolir l'obra completa en edició crítica de Verdaguer. Un projecte doncs, que impulsem amb la Societat Verdaguer i Verdaguer Edicions, és la Fundació Jacint Verdaguer, amb aquest projecte de país, no, de deixar finalment assentada tota aquesta producció literària de l'autor. El premi que va rebre Bartolí es va lliurar al Centre Cultural de Folgueroles en el marc de la cloenda del 12è Col·loqui Internacional Verdaguer, que durant 3 dies va tenir lloc a Valls, Vic i Folgueroles. Ho deixem aquí i tornarem demà amb més notícies. Gràcies per ser-hi. Que vagi bé.